Gràcies, senyora presidenta. Bon dia. Avui, en el 40 aniversari de la democràcia a l'Estat espanyol, presentem conjuntament Podem, Compromís i PSPV la continuació d'una tasca, com bé ha indicat el senyor Ferri, que vam iniciar fa 2 anys, aprofundir en la representativitat de les institucions democràtiques des de la perspectiva de gènere. En altres paraules, introduir la paritat en els òrgans que representen a la ciutadania valenciana. Les dones som el 51% de la nostra societat. No és que siguem un grup o un col·lectiu, és que som el 51%. I tanmateix sembla que per un conjur malèfic que no sabem d'on ve, o potser sí, no estem enlloc, o quan estem, o estem en condicions ridícules, tenint en compte que no som un col·lectiu minoritari, sinó minoritzat, invisibilitzat, tapat, ignorat, despreciat, per tant. Vam començar aquesta tasca en aquesta cambra, com bé també ha recordat el portaveu de Compromís, i la vam començar en aquesta cambra perquè és l'òrgan que naix amb l'objectiu de representar a les valencianes i als valencians, el Parlament, per tal que les meses del ple i les comissions siguin representatives d'eixa realitat social. I ara continuem amb els òrgans estatutaris. Avui, com dic, en el 40 aniversari de la democràcia a l'Estat espanyol, també voldria aprofitar aquesta presa en consideració per a reflexionar sobre el concepte de quota en òrgans de representació ciutadana. La paraula quota va sorgir per a visibilitzar a les dones, o més bé per a visibilitzar el fet de que les dones, per ser dones, quedaven excloses dels espais de poder, i d'ahir la necessitat d'arbitrar mecanismes per a no expulsar-les. Però ha arribat el moment, i tenim radicalment clar això, de deixar de parlar de quotes. La perspectiva de gènere no és un plus que millora totes i cada una de les propostes que poden eixir d'aquesta cambra. Al igual que la paritat no és un afegit que ens fa ser més guais o més progres en les nostres institucions, i que si es fa és millor. La paritat i la perspectiva de gènere el que fa és legitimar per a que puguem parlar definitivament de democràcia. No és un afegit, no és una millora, és que sense nosaltres no hi hauria democràcia. No som una quota, no som un afegit, és que sense nosaltres no podem dir democràcia. És que les institucions, des del seu origen, haurien d'haver sigut paritàries en la seva representació. El problema no el tenim nosaltres, nosaltres no ens hem d'afegir a res, sinó que la qüestió és per què no ens han volgut representar. La qüestió, com dic, és que sense nosaltres no hi ha democràcia. Paritat, per supost, perquè legitima a les nostres institucions, i per això volem la nostra representació en elles. Gràcies. Gràcies, senyora Cabello.